Capítol 3. La cadira de boga. Què? Ara em diràs que no n'has vist mai una d'estes, no? A casa dels iaios, a algun mas, en alguna casa de poble. T'has preguntat mai per què totes són tan semblants? Per què totes utilitzen aquest tipus de fibra? Doncs prepara't perquè avui descobrirem la història i l'origen d'un dels objectes, podríem dir, més comuns de les cases catalanes. Jo no sé per què surto ara a fora, en la recalda que fot, m'ofego. Mira, us explico. Esta cadira ha estat a la meva família més de 40 anys. Vale? Perquè us fes una idea, jo en tinc 33. Són objectes que es fan per a durar. Vale? I si et pares a pensar, tu la mires i veus història, veus artesania, veus ganes de fer les coses ben fetes. Aquestes coses duren. Dis-me tu quina cadira avui en dia, feta a qualsevol gran superfície, dura 40 anys. És que no ho trobaràs a cap banda. Comencem. Què me'n dieu del setup que us he muntat? La part més característica, a part de que estan totes fetes de fusta, és esta part d'aquí. La part de la boga. I tu diràs, MP, què és la boga? Doncs la boga és una planta aquàtica que creix als pantanos, a la vora dels rius, a les zones molt humides. Si ets de Terres de l'Ebre, segurament, més d'un de vosaltres haureu vist boga per la vora del riu o per la vora d'algun canal, sense saber que realment era boga. És aquesta planta que us surt aquí, que us poso en imatges. Quin és el procediment? Doncs una vegada se cull, se deixa secar, una vegada sec, se torna a humidejar una mica per a fer-lo més flexible i que es pugui trenar. Estem parlant que el procés de secat dura mínim unes setmanes. També us he de dir, no és casualitat que s'utilitzi aquest tipus de planta per a fer aquestes cadires, perquè és resistent, barata i n'hi havia moltíssim. I tu preguntaràs, MP, aquestes cadires les podia fer tothom? Doncs bueno, no. Aquestes cadires les feien unes persones que es dedicaven única i exclusivament a fer i reparar les cadires de boga. Se dien los cadiraires. Eren uns autèntics artesans. Igual que avui en dia està l'afilador, que va pels pobles, pel carrer del teu poble, dient que afila els teus ganivets, doncs abans, els cadiraires també anaven de poble en poble, carregaven els materials i les eines a la furgona i arribaven al poble i la gent els portava les cadires de boga perquè els ho arreglessin. O sigui, una autèntica barbaritat. Era una faena completament manual, sense màquines, molta paciència, molta pràctica i moltes hores de faena. Això és com tot. Com més hores tenies acumulades, les cadires millor te quedaven. De fet, segons el tipus de trenat, un cadiraire podia tardar quasi un dia a fer una cadira. I això me fa reflexionar sobre una cosa. Devien ser objectes realment cars si portaven detrás tanta faena, saps? Per tant, no em quadra que se sent tan bé totes les cases. Però bueno, són coses del passat. L'important és que objectes d'estos, avui en dia, los seguim tenint vius a la nostra història. I unes quantes curiositats que segurament no coneixíeu és que les cadires de boga són totes diferents. O sigui, no n'hi ha dos d'iguals. Al ser un objecte tan artesanal, és com que cada cadiraire tenia les seues obres d'art. Són com les escultures numerades d'una col·lecció d'un artista, perquè us féssiu una idea. Al ser un objecte tan manual, tan artesanal i fet amb tanta cura, cada peça és única. O sigui, a la meva família hi ha 6 cadires de boga i les 6 són objectes únics. Quan un se trencarà, si no es pot reparar, aquell objecte s'ha perdut ja. Ja no n'hi haurà cap més igual com aquell. Enteneu? No sé, me sembla fascinant. Una altra curiositat és que, depèn la zona, se fan uns patrons de trenat o uns altres. No és només una tècnica que s'utilitza a Catalunya, sinó que també s'utilitza a la resta de península Ibèrica o a França, per exemple. I depèn la zona, els cadiraires utilitzaven un tipus de tècnica de trenat o una altra. Més coses, la boga no només s'utilitzava per a fer cadires, sinó que també se feien cistells, estores, sombreros i elements decoratius. De fet, moltes marques reconegudes d'avui en dia s'han inspirat en aquest disseny perquè encaixa perfectament en els estils rústics i mediterranis. A mi personalment m'encanta que un objecte que fa uns anys se veia antiquat, avui en dia torni a estar de moda cada vegada més i es vagi fent un raconet
de nou a les nostres vides. Qui no ha vist una cadira de boga a casa de la iaia? O a casa de la padrina del poble? Ja et dic, ara quan vagis a casa dels iaios o a la caseta de poble estiuejar i veuràs una cadira d'estes, espero que no la veguis igual, perquè aquí detrás hi ha una faena, hi ha una planta, hi ha una artesania, hi ha una part molt important de la nostra història. I ara tinc curiositat, a casa vostra ne teniu alguna? Si és que sí, deixeu-m'ho als comentaris, que em farà il·lusió llegir-vos a tots. Doneu-me m'agrada, que m'ajudareu moltíssim en l'algoritme de TikTok. I fins aquí este fantàstic capítol on hem descobrit esta meravella de la història catalana.